hi havia un escriptor que deia que quan ets jo, un altre. La vida conflent és el meu altre. O sigui, el poemari es basa en una experiència que és molt concreta. És un voluntariat a un centre de menors, una presó de joves. Però quan llegiu el poema, després de sortir d'aquí, m'agradaria que una mica això quedés diluït i també anéssiu a trobar aquells racons vostres que ressonen al poema. Perquè al cap i a la fi, els presos i nosaltres no som tan diferents. Per presentar el poemari, parlaré una mica d'aquella experiència, cosa que espero que oblideu aviat. Volia fer-ho des de l'art, aleshores, si em permeteu un petit moment parèntesis de cançó, espero no desafinar massa, i espero que us soni la melodia també. La cita introductòria és: aprenem allò que no ens podran prendre. No recordo qui la va dir, però queda el missatge. A les presons catalanes hi ha sobreocupació. Si no fan retallades, petita bonica, dient a reinserció, lireta, liró. 2 anys ja fa que tancaren el centre de menors, on vaig anar a fer teatre, petita bonica. Volia entendre el món, lireta, liró. No em refereixo a les plantes quan parlo d'aquest bosc. Tornava els dissabtes, petita bonica, plorant de la presó, lireta, liró. Tots érem gent molt jove, els presos més que jo, però les seves vivències, petita bonica, em feien molta por, lireta, liró. L'alteritat acollida em va unir al cor, però si tots som tan joves, petita bonica, no hem tingut temps per tot, lireta, liró. Què han fet amb tots nosaltres? Jo duc trinxat el cor, i si no vaig en compte, petita bonica, m'ho puc carregar tot, lireta, liró. Ta mare, si et passa coca, és sols d'aquella del forn. Volia ser internada, petita bonica, per ser més carn que os, lireta, liró. Vaig escapar-me de casa, vaig viure sota un pont, però la presó s'acaba, petita bonica, i aquí deixo l'amor, lireta, liró. Molts nois que reincideixen retornen molt pitjor. Les drogues són més dures, petita bonica, l'entorn es fa el sord, lireta, liró. Uns anys va matar un jove, un noi que anava tort, robava i traficava, petita bonica, però no era cap presó, lireta, liró. Van fer ús els polítics de l'art de qui era mort. Au, vinga, va, anarem-lo, petita bonica, ai, la consternació, lireta, liró. Passaren sols uns mesos, la ràdio es fa ressò, que tanquen aquell centre, petita bonica, el centre és el record, lireta, liró. És l'hora dels miracles, funciona la reinserció. De cop s'obren lliteres, petita bonica, tanquem un centre o 2, lireta, liró. Educadors socials,
també integradors, fan evident que es deixa petita bonica, ben lliure qualsevol lireta liró. No crec que cap barrot ho solucioni tot, i menys si són trasters petita bonica, per encobrir-ho tot lireta liró. I prenc amb la poesia un bri de tot això. No aneu a buscar els joves petita bonica, sentiu-ne l'emoció lireta liró. Així els fareu lliures si vostre feu al bosc. La seva vida és seva petita bonica, però jo n'he après això lireta liró. Són bastants anys els que van passar des que vaig començar a escriure el poemari i em vaig posar en contacte també amb en Buscall, i els que van passar després fins que finalment ha sortit. Allò que vaig escriure no és allò que surt ara. I sí que el que hi ha darrere és la voluntat una mica de tensar el discurs de l'art per l'art. O sigui, havia de protegir unes vides que són d'aquesta gent que vaig conèixer i amb qui vaig créixer, d'alguna manera. Però la poesia, encara que sigui des de l'art per l'art, també se n'ha de fer ressò. Res no és aliè a la realitat. Llegiré uns quants poemes del principi i després hi ha una mica de la part final. Comença ara el viatge. Xiprer. Contemplo des de dalt del cim, de la copa més alta, les potes que es belluguen per intentar agafar les molles que alimenten el tedi de l'estada. És una grada sorda. Els passos se m'apropen i em veig mirant-los. Fujo. Serp involuntària. Un malentès i els meus ullals. Verí a la teva carn. Silenci al rostre. Boira gebradora. He descendit del pedestal. Gotes de lleixiu cremen les galtes. Les branques i els troncs es mouen compactes, creant un vent eixordador que se m'envola endur. I ho fa, lluny de tot, lluny de mi. No els he vist tampoc el rostre bull, i la rosada punxa sense olor, ni pètals, ni tija, i sols és boira d'espines mortes, caient després de la nit tempestuosa. Boira ruïnera. No puc girar l'esquena a allò escollit. L'espina del repte malgrat la por. Negar la presència del llamp i el tro. Si opto per rutes en la tempesta. Això era la cita. Pitjor que una àliga pot ser un rossinyol afònic, sec i orgullós. Sord als talls autoinfligits per joves ales. A gorges encallades amb violència, que esquerden els silencis que esclavitza el bosc on no hi ha nius. Distant ocells que s'hi exilien, deixant nierons que ofeguen. Tot plegat amb vents. La por que m'elevava, xiprer amunt, el pedestal de marbre que indiferent ensenya, perd també. I caic. Bord. On tens les ales, pobre kiwi? És trist ser ocell,
i no volar. Tu treu-me la cadena de l'oblit, el pes d'aquesta fam de set, la por, la soledat, la freda impotència, la presumpció de culpabilitat. No sé ningú al portal de casa. De tan lleuger que em quedaré, tranquil, que no caldrà que voli. Veus. El temps sorrut, amb un passèrrim ens ha vibrat les plomes, seguint criteris bornis. El bec de llet, la llet tallada és llet, la llet podrida és llet. En surt? Rostre fònic, a la boira de la mirada, que tem la llibertat. Batré l'asfalt que massatja, amb sots que m'han fet caure. Ara llegiré uns quants de la tercera part. Com esteu d'ànims? Voleu que faci una pausa de temps? Estic molt. La tercera part del poemari està introduït amb una quarteta que va ser trobada a un mur d'una presó. Ara ho confesso, vaig trobar al Google i no vaig verificar si hi era, però ja em serveix. En aquest lloc maleït, on regna la tristesa, no s'hi castiga el delicte, s'hi castiga la pobresa. Els meus dits són llet esgarrinxada. Me'n vaig a fer el camí de bosc. Enllaça els peus i els somnis. Es tanquen les ferides i coagula en forma de gerds la sang. I no recordo que no hi ha òlibes, ni ratolins de bosc, ni serps, ni els esbarzers. Però sí la mà que llença el guany i el bumerang i escupa els nens on no els pot veure, no sigui que li faci mal quan ha acabat d'utilitzar-los. La mà diu que s'han d'arreglar, però no es talla les ungles, turpes sense rostres i plenes d'ulls. Si oblido el vostre nom, és per si us torno a veure, enllà del bosc. En recupero un de la segona part del poemari. I sense més paraules, els passos se m'enduen més enllà del bosc. Suposo que enyoro selectivament. Jo sincerament ho deixaré. I ara, per què? Perquè és una bona traca emocional que no em veig capaç de... Bueno, això és una altra història. A mitja hora de... Voleu algun més? Vinga! No et facis pregar tant. No, no és per fer mal. És que és estiu. Doncs, si us sembla, llegeixo l'apèndix i ja ho deixem aquí. Apèndix. La cita que introdueix l'apèndix és: deixeu-me que el dediqui el Pujol. Que l'autocrítica ens salvi de la xenofòbia. La injustícia és feta llei, amb els arbres nous talats. El bosc, que no era buit, sents. N'han fet la fauna. L'han fet desert. Mecànica. La serra usurpa el cos dels arbres. Resulta que el boscatge és pres, robat, cremat, com l'heretgia aquella, la inconfessable mort de tot l'ecosistema, la inconfessable mort
per estratègia el polvo. I mentrestant, aquell poeta mor, amb la fredor incrustada al ventre de la sang. Es congela tot, exceptuant les paraules que s'apropien de la seva dissort. L'encontre sacseja el temps, absent de pors recòndites.